per donar-li visibilitat a totes aquestes escriptores que durant anys han estat una mica deixades de banda, mig proscrites. Aleshores, és un bon moment per aprofitar per aquestes llibreries que tenim llibres de dones escriptores tot l'any, tot hi ha que dir-ho, a més fegem quelcom més. I quines dones creus que podríem ressaltar, o quines escriptores podríem ressaltar? Bé, jo en aquest cas he pensat en 3 escriptores que d'alguna manera hi tinc un contacte bastant directe, o he tingut, com és el cas de Maria Antònia Oliver. Aquesta setmana surt la seva novel·la Paraules al sol, una novel·la que està basada a partir de les cartes que s'escrivien amb en Jaume Fuster quan estava desterrat a Cabrera, fent el servei militar, i d'alguna manera és una novel·la que traspua aquelles esperances, aquells desitjos que tenien de lo que podria ser el futur, vist des de la perspectiva de final dels anys 60, de lo que els podria venir, que podríem fer en l'escriptura, que podríem fer en la vida social i política, etc. No? I aquí és un llibre que és interessant per aquest motiu. D'una altra generació tenim el cas de Neus Canyelles, amb la seva darrera novel·la Milady, que és una novel·la, com la majoria de les seves novel·les, autobiogràfica. En aquest cas està ambientada en la seva vida i la mort de sa mare ara fa gairebé un any, i una mica la seva relació mare-filla, i que ella li dona aquell punt de sensibilitat i d'intimitat molt ben escrita, que jo vos recomano molt com totes les seves novel·les. I per acabar, la nostra poeta Antonina Canyelles, en el seu darrer llibre Bistecs de Pantera, que no deixa de ser una altra veu crítica esmolada i punyent sobre la realitat i la seva visió del món i de la vida de la nostra illa.